Bona vesprada. Diumenge 10 de juny de 2018. Comença A Punt Notícies Migdia. Els donem la benvinguda al primer informatiu de la televisió d'A Punt Mèdia. L'objectiu, convertir-nos en un referent al nostre territori i informar-los de manera rigorosa, transparent i plural. La posada en marxa de la televisió culmina la recuperació de l'espai públic de comunicació valencià que es va iniciar al desembre passat amb la ràdio i el web. Estrenem una programació per a conformar una graella centrada en els continguts de proximitat. En acabar este informatiu, una edició especial del magazín A Punt Directe repassarà els principals programes que tenim preparats. Informació, entreteniment, humor i espais infantils. La finalització del corredor mediterrani, l'alliberament de l'AP7 o la millora de la xarxa de rodalies són algunes de les reivindicacions irrenunciables de la Comunitat Valenciana en matèria d'infraestructures, unes reivindicacions que ja té el nou govern d'Espanya damunt la taula. Reaccions després que ahir la nova ministra de Política Territorial i Funció Pública, Meritxell Batet, qualificarà d'urgent la reforma de la Constitució per a resoldre la crisi territorial a Espanya. El Partit Popular demana que la ministra s'explique al Congrés i el president català Quim Torra considera que totes les propostes són benvingudes. El president dels Estats Units, Donald Trump, retira la firma del comunicat final de la cimera del G7 i amenaça de deixar de comerciar amb els països que imposen arancels als productes nord-americans. Així retrona la mascleta d'este diumenge 10 de juny a la plaça dels Estalls d'Alacant. La ciutat es prepara per als dies grans de fogueres, que complixen enguany 90 anys. Un pilar de 4 al cim de Penyagolosa, gesta espectacular que ha aconseguit la Conyoga Muixeranga de Castelló. L'objectiu era construir la figura més alta mai vista i després de coronar els més de 1.800 metres del cim han completat una muixeranga de rècord. I en els esports, avui parlarem de dos cites importants, una a Rússia i una altra ací a València. Samuel Borja. Hola, què tal? Molt bona vesprada, Vanessa, Adelaida. Sí, avui en els esports estarem molt pendents de la Copa d'Espanya de Triatló que s'ha celebrat a València. La platja del Cabanyal ha sigut l'escenari d'una de les proves més importants del calendari en una disciplina de més de 500 esportistes federats. I també parlarem en futbol, repassarem la victòria de la selecció espanyola a nit en l'últim amistós abans del Mundial 1-0. Es van imposar els de Lopetegui a Tunísia. I en l'horatge d'avui encara esperem ruixats acompanyats de fang i alguna tempesta. Joan Carles Fortea, bona vesprada. Bona vesprada. Efectivament, els ruixats han sigut els protagonistes i encara al llarg de la vesprada es mantindran acompanyats de fang, sobretot a les comarques d'interior de la província de València i de Castelló, amb un desplaçament molt ràpid de sud cap a nord. Localment podien anar acompanyats amb alguna tempesta i la situació d'inestabilitat continuarà al llarg de la vesprada i esta pròxima nit. Demà la situació ja molt més tranquil·la. A l'espai de l'oratge repassarem les dades de precipitació acumulades que no han superat els 5 litres per metre quadrat, també les temperatures de les últimes hores i farem un detall de la previsió de demà i els pròxims dies. Ho veurem tot en detall a l'espai de l'oratge. A Punt naix d'una llei de les Corts amb el mandat i la vocació clara d'oferir un servei públic de comunicació. La mateixa llei de creació, el mandat marc, el llibre d'estil i la carta de valors són els textos que marquen este encàrrec de les Corts Valencianes. L'objectiu és treballar i arribar a tots els racons de la comunitat valenciana. Ja està, no? O vols que t'ho repetim en castellà? Amb un nou govern a Madrid, les exigències
Temps ja per als esports. Avui s'ha celebrat a València la Copa d'Espanya de Triatló, una disciplina que atrau molts aficionats. Samuel Borja, bona vesprada. Hola, bona vesprada de nou, Vanessa. Així és, València ha acollit este matí la Copa d'Espanya de mitja distància de triatló, una de les proves més importants del calendari nacional. Tenim molt a somiar, tenim molt a contar. Avui continua la probabilitat de ruixats i tempestes, però la situació, Joan Carles, per fi podem dir que canvia a partir de demà? Efectivament, pareix que demà serà un dia ja plenament d'estiu el que tindrem amb temperatures prou elevades, espectaculars. El correu electrònic per a la seva col·laboració, oratge@apuntmedia.es. Moltíssimes gràcies per les seues imatges, que passen una molt bona vesprada. Un pilar de 4 al cim de Penyagolosa. És la gesta espectacular que ha dut a terme la Conlloga Muixeranga de Castelló. Volien construir la figura més alta mai vista i després de coronar els més de 1.800 metres del cim han completat una muixeranga que ja queda per al record. Amb aquestes emocionants imatges que poden veure completes al nostre web, els diem adeu. Tenen més informació cada hora en la ràdio d'Apunt i sempre en el nostre web apuntmedia.es. Gràcies per la seva confiança. Fins demà.